sense. Oye, que m'haguessin pogut dir que els ous són ecològics, que són de veres aquests. Bueno, és que són ous ecològics. Amb aquests ous que tinc encara guanyaré molts de trofeus. Ous ecològics. Ecològics i d'aquí, de casa nostra, i del mejor de mis sueños. I per cert, us heu de subscriure en el canal aquest de Prova Coin, perquè proves no hi ha més que una. Ja està, tio Toni, me'n puc anar?